T'imagines poder veure ocells tan inusuals com la cigonya, el flamenc o el bernat pescaire entre més de 50 espècies d'aus en el seu hàbitat natural? O poder descobrir i endinsar-te a la natura entre moltes altres experiències? Doncs deixa d'imaginar, perquè ja existeix. I està aquí, al teu abast, el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, un dels més importants de Catalunya, a la carretera de Roses entre Castelló i Empuriabrava. Informa't. T'esperem!